Hola, molt bona vesprada. En el programa d'avui ens anem a desplaçar fins a la localitat de Potries per a parlar d'una iniciativa que dona peu a la creació de la comunitat energètica local. Es tracta de que veïns i veïnes, aquells que ho desitgen, puguen abastir-se de les plaques fotovoltaiques que s'instal·len en el sostre d'alguns edificis. Ha començat amb el col·legi públic, allà hi ha les primeres, la primera instal·lació fotovoltaica instal·lada, també estan ja en la Casa de Cultura. Des de l'Ajuntament es fomenta aquesta entitat, Comunitat Energètica Local beneficis, per exemple, va permetre millorar l'eficiència energètica, reduir les emissions de CO2 i estalvi de fins al 40% en les factures d'electricitat. Anem a veure i a escoltar l'entrevista que hem mantingut amb l'alcaldessa de Potries, Assumpta Domínguez, i amb el jove responsable de l'empresa que gestiona la posada en comú entre el veïnat de Potries. Comunitat energètica local de Potries. S'acaba de constituir ja el pas pràcticament definitiu de la Constitució Oficial d'esta comunitat que és referent en la nostra comarca de la Safor. Altres municipis de la Comunitat Valenciana ja m'han pres aquesta iniciativa i així en la Casa de Cultura de Potries s'acaba de realitzar una reunió per a la formalització oficial d'esta comunitat. Volem conèixer els beneficis, per què naix aquest projecte. I ho fem a les persones que ja m'acompanyen i que veuen com a coordinador de projectes de comunitats energètiques de la cooperativa Sapiens Energia, Víctor González. Víctor, bona vesprada. Molt bona vesprada. I com no, en Potries, té molt que veure en que això siga una realitat, l'alcaldessa de Potrida, Assumpta Domínguez, bona vesprada. Molt bona vesprada. Eh, bueno, la primera pregunta, assumta com a alcaldessa, suposa que satisfacció absoluta en que este projecte, que crec que vas començar a treballar en l'anterior legislatura, ja és una realitat, no? Sí, molt d'esforç, moltes reunions, moltes telefonades, molta preparació de documentació, no? Sí. però per fer eh, engeguem un projecte il·lusionador per a un poble que, com sabeu, apostem de manera decidida per la sostenibilitat. Aquesta és la nostra estratègia de futur i així venim fent des de l'Ajuntament de Potries. I a més, el gestionar ara l'energia tampoc és tan diferent per a un poble que, com sabeu, de fa molts anys eh, tenim la gestió de l'aigua l'aigua municipalitzada, sí. per exemple. Doncs ara per què no fer-ho també amb l'energia? No des de l'Ajuntament, sinó des de el veïnat, des de el mateix poble. Els veïns i veïnes són els que tindran sempre l'última paraula a l'hora de decidir com autogestionen l'energia que es generarà als sostres dels edificis públics. En aquest cas, amb la implementació de les primeres plaques fotovoltaiques i en un futur Esperem, eh, que puguen cobrir la resta de cobertes tant públiques sí. com privades. Ara parlarem perquè crec que la primera instal·lació fotovoltaica va ser el mateix en el sostre de l'edifici del col·legi públic de de la localitat. Eh, Sapiens Energia, eh, treballeu en tota la comunitat valenciana, en eh, la Safor Potries, és la primera localitat municipi en comptar amb aquesta comunitat energètica, però hi ha molt d'interès no? en el nostre territori valencià, eh, perquè això suposa formalitzar aquesta comunitat, eh, Víctor, és eh, reduir, evidentment, la factura de la, de la llum, però també eh, empreses, pimes, eh, vivendes, ser més eficients, no? Sí, clar, al final pensem que eh, la factura de la llum avui en dia eh, és un, un lastre moltes vegades per a, per a algunes empreses, per exemple. Llavors, eh, donar-les la, la possibilitat de tindre energia eh, renovable, energia solar, eh, de quilòmetre zero, eh, produir el del seu poble, és, és un, un, un alicient, o, o, un, una, una, eh, un atractiu que, que, que pot ajudar a aquestes empreses a, a seguir endavant, que, davant de la dificultat no?, que, que hi ha avui en dia. Eh, com diu també eh, l'Ajuntament és l'impulsor i això és una cosa que, que, té que anar més i que la pròpia comunitat energètica eh, arribarà un moment que pot agafar les, les rendes i, i, i anar més, més instal·lacions, més arribar a més veïns, a més empreses, etc. Ah. Eh, moltes vegades les persones interessades en aquest tipus d'instal·lacions fotovoltaiques és perquè les administracions, la més propera, a un ajuntament, no fomenta l'ús i això és el que s'ha fet en Potis. La primera instal·lació va ser en el col·legi, de veritat, públic. Sí, la primera és en el col·legi a través d'una subvenció de l'IBACE, eh, de la Conselleria de Sectors Productius. Hem anat de la mà eh, dels tècnics de la Conselleria de Sectors Productius per fer realitat aquest projecte, però també, per exemple, en aquest edifici on ens trobem, en la coberta de l'edifici, acabem d'instal·lar, avui mateix ha entrat en funcionament, una nova instal·lació de plaques fotovoltaiques que ha estat subvencionada a través del reacció de l'àrea de medi ambient de la Diputació de València. Són moltes les iniciatives, les administracions que estan apostant de manera decidida per treure línies de finançament. Què és el que nosaltres entenem? Quin ha de ser el paper de les administracions locals? Grans i xicotetes, no? Facilitar, arribar, gestionar aquestes subvencions, però no ho oblidem per a nosaltres és molt important que siga el veïnat, que siga la ciutadania la que s'empodere, la que diga com i de quina manera van a gestionar aquests quilowatts, com van a beneficiar-se, com van a repartir-ho, què passa amb els col·lectius vulnerables, aquells que més dificultats tenen a l'hora d'accedir a l'energia que cada vegada, com estem constatant, està en uns preus eh, completament desbaratats, no? Estan... Eh, per tant, Tutto ciò per una banda, però per un'altra banda, è la conseguir fare un po'ble. més solidari en el seu sentit, però també més sostenible i més resilient cap als nous reptes que venen i fins i tot que siguin capaços de reduir, d'avançar en la descarbonització, en la reduir les emissions de CO2 com és en aquest projecte que parlem d'ells. És a dir, nosaltres sols amb la instal·lació que hi ha a la coberta de l'escola eh, anem a deixar d'emetre a l'any 28,5 tones de CO2 que hi ha molts factors per a que apostem de manera decidida per aquest tipus d'inversions. No? I el més important, democratitzar l'energia. Per què hem d'estar en mans sempre dels grans, que ens marquen els preus, que ens marquen com i de quina manera, i que pràcticament no tenim possibilitats, perquè avui dia no podem viure sense l'energia. Per tant, que res millor que tindre l'energia al sostre de casa, energia verda, no contaminant, energia de proximitat, com molt bé explicava Víctor, i sobretot que siguem nosaltres els que ens empoderem i decidim com fem ús d'aquesta energia. Així és. Eh, comunitat energètica formada per veïns i veïnes, però Víctor, no es tracta ni molt menys de substituir completament al 100% eh, l'energia elèctrica, no? Clar, no? al final eh anem a estar en, en la mateixa xarxa, anem a, a alimentar la nostra, eh, la, els consums dels veïns. Simplement el que anem a fer és que una part d'aquesta energia que es consumirà serà de, de, lo que diem, de quilòmetre zero, de proximitat i, eh, i verda. Eh, per supost, sempre tindrem el recolzament de la, de la xarxa com, com, fins ara perquè no podem desconnectar-nos. Eh? Entonces, eh, en cap moment perilla, perquè hi ha gent que, que té l'aport, no? I, i si sí. jo me fique així, me quedaré sense llum, doncs pues no, en cap moment te vas a quedar sense llum, igual que la tens ara, la seguretat la, la, seguiràs tenint la mateixa. Mm. I, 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 esta comunitat es gestiona, són els propis eh, veïns i veïnes, amb el seu president, amb els seus responsables, és mm. que gestionen, no? Eh, són instal·lacions que ara han comença com instal·lacions municipals, podríem dir, dal del col·legi, dalt de la Casa Cultural en estem, però són instal·lacions que es posen a l'abast de veïns i i veïnes, què significa això de posar a la base dels veïns? És a dir, eh, tenim una instal·lació, per exemple, la de l'escola, que és la, la primera que forma la part de la comunitat energètica. Llavors, el, el que fem ahir és, eh, una part de l'energia serà per als punts de consum de l'Ajuntament, per, per als seus subministraments, i una altra part és la que cedim a la comunitat energètica. La comunitat energètica, a través d'un conveni amb l'Ajuntament, eh, rep Eh, la capacitat de gestionar aquesta part de l'energia i la comunitat energètica eh, repartirà entre els seus socis aquesta energia de la forma més eficient possible. Ah. Eh, ha hagut molt d'interès, assumpte, entre el veïnat, ciutadania de, de Potries, per formar part d'aquesta iniciativa i això no ha fet més que començar, que suposa que la família de la comunitat energètica anirà ampliant-se, no? Sí, efectivament és així, però a mi també m'agradaria, eh, perquè precisament hi ha molts ajuntaments, altres responsables polítics, que estan telefonant en les darreres setmanes, preguntant com anem a fer-ho. A veure, això és tot un procés. Per què? Perquè l'Ajuntament de Potries ja havíem aprovat una sèrie de bonificacions fiscals, n'hi ha que tindreu en compte, és a dir, aquell particular que en sa casa, estos anys anteriors, s'havia instal·lat eh, plaques fotovoltaiques tenia bonificacions en el Libi durant els tres anys posteriors. Eh, és cert que l'Ajuntament també ha emprès tota una sèrie d'inversions d'eficiència energètica. Què vull dir amb això? Canvis de portes i finestres, climatitzacions, etc etc. És a dir, hem anat avançant. Jo crec que el veïnat ha constatat i ja ha vist que l'Ajuntament ha sigut un poc l'exemple referent en aquest tipus de polítiques. Per exemple, van ser un dels primers municipis de la comarca en tindre un punt de recàrrega elèctrica gratuït. En aquests moments és gratuït. Aquelles persones que tenen un vehicle elèctric o un vehicle híbrid híbrid tenen bonificacions en el seu impost de circulació. Eh, que va haver, oh, va haver una persona que va arribar, si ho bonifiquem tot, al final veurem com ens financem, no patiu. Vull dir que nosaltres hem estat fent polítiques actives per demostrar el veïnat que Potries pot ser un poble sostenible i que si tots avancem de la mà, eh, el benefici serà per a tots, per a tots i per a totes. No? Per tant, quan arribem a plantejar eh, la creació de la comunitat energètica, com si diguem, ja s'ha fet un cert recorregut i per tant, eh, hi ha molta expectació al voltant d'aquesta acció d'aquest projecte. No? Eh, bueno, ja per acabar, eh, Víctor, eh, a més, eh, per allò de l'interès no, de, de moltes poblacions en, en, en emprendre aquest tipus de, de comunitats energètiques, eh, ho tenim eh, perfecte, perquè estem en un territori, la comunitat valenciana, eh, que es presta per la seva climatologia, per les hores de sol, a, a aprofitar no, aquestes condicions. Clar, la comunitat valenciana és privilegiada en, en hores solars anuals que al final se tradueix en, en energia elèctrica. No? Això és el que ens va permetir reduir Eh, la nostra factura i reduir les emissions de CO2 i, i de més. Per tant, eh, tenim la capacitat eh, climàtica d'aprofitar-ho, ara mateix la capacitat econòmica per lo que de les, de les ajudes que, que s'estan ficant damunt de la taula. Per tant, eh, vegem que és el moment. Per acabar l'assumpte. I, si sí. I si em permets, jo m'agradaria afegir un tercer factor. Val? I és que la gent està cansada, està molesta i està enfadada amb les companyies elèctriques eh? perquè eh, portem una temporada amb uns preus un abús. un abús efectivament i per tant això també genera el caldo de cultiu imprescindible per a que Sabem tots que moltes vegades estem en, en, la línia de confort, en casa, en el sofà, i bueno, tal, sí, però no ens mobilitzem. Sí. Això també ha sigut un actiu per a que la gent digui, ja n'hi ha prou, fins a hem arribat. Sí. Eh, anem a prendre decisions i a fer-ho de manera comunitària. No? Mm -hmm. eh, crec que això també ha estat clau. Bueno, podries tornar a ser referent, d'esta vegada, per donar una passa important cap a ser municipi sostenible. En aquest cas, amb la comunitat energètica local d'aquest municipi de Potries. Víctor, Assunta, moltíssimes gràcies i enhorabona per aquesta tasca. I animar a la gent no? que, que, que sume aquesta comunitat, no, Assunta? Així és, efectivament. Quan més seurem, menys millor. riurem, <laughs> no? No diuen això en la nostra dita. Doncs eh? pues d'això es tracta, millor ho passarem. Moltes gràcies. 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 Ja saben, comunitat energètica local. A on? Així, en Potries. Bueno, estem ací, són molts els veïns i veïnes de Potries que s'han interessat per aquesta comunitat energètica de la localitat. És el cas de Roser Torregrosa. Torre, Roser, bona vesprada. Bona vesprada a tots. Bueno, eh, tu eres una de les moltes veïnes que formes part d'aquesta comunitat. Has decidit, eh, ho tenies clar des del primer moment, com has conegut aquesta iniciativa? Sí, efectivament ho tenia molt clar. Eh, he conegut la iniciativa perquè des de l'Ajuntament es va promocionar tant en xarxes socials com en el toler d'anuncis, el, sí. el, el, en WhatsApp, i sí, sí, en efectivament en el moment en el que vaig veure què era el projecte i com anava a enfocar-se, mm. així estava jo. Pues ara està formalitzant-se ja, la Constitució Oficial d'aquesta comunitat. Eh, eh, a més d'aquesta reducció, que és important, econòmica, la factura de la llum, mm -hmm. suposa que el criteri medioambiental també atrau, no? Sí, en la situació d'emergència climàtica en la que es podem, ens trobem actualment no, no hi ha una altra opció, és a dir, hem de caminar cap a una transició energètica i justa, sostenible, i efectivament des dels municipis xicotets, potser hi uns mil habitants, eh, també hem de, hem de caminar en aquest sentit, no, no per sí. ser menys ens hem de quedar darrere. Mm. A veure, a veure, com que va. Que la gent, no? Per, per, supost, per supost, i que la, la qüestió és que en els altres municipis es faig a Xina, també. així, també, unió. Potser. moltíssimes gràcies. A vosaltres. A vosaltres. Posem nosaltres el punt i final. Este temps de magasin Potries es convertís en la primera localitat de la comarca de la Saforbaidina en constituir una comunitat energètica local i tot gestionat pels mateixos veïns i veïnes.